Desprecies a la gent. No la desprecio. Sí, la desprecies. No la desprecio! Saps què em va dir el Raül ahir? Què et va dir? Que el vas anar a buscar a casa seva. Hòstia, això et va dir el Raül? Doncs és un kraut. Jo només vaig anar allà perquè se'm va trencar una cosa a la bici. Ja està. Ja, o sigui, se't trenca la bici i necessites que el Raül te l'arregli. El Raül. Ai, estàs gelosa? Oye, Oye, què, tia? ets la meva meja, ¿vale? Ja ho sé. Bueno, pues si ja ho saps, deixa en pau el Raül. Potser és el Raül el que m'ha deixat en pau a mi. Tia, que vaig anar allà perquè m'arreglés una cosa a la bici de la cadena, però és que a més també em va arreglar els frenos. I els frenos estaven perfectament. ¿Eso hizo? Pregúntaselo. Pues a mí no em va dir res dels frenos. Saca tus propias conclusiones. Bueno, pues gracias por dirme. Por eso eres mi mejor amiga, ¿eh? Menudo cerdo. Eso mismo pensé yo. I quan li diràs a l'Òscar que vol estar allà? No sé. Aquesta nit després de sopar. Però al pont, no? Sí, tia. T'hem trucat un taxi. Gràcies. A quina hora surt l'avió? A les 3. Vas bé? Us trobaré a faltar. Queda't. M'encantaria quedar-me. Una setmana més. No puc, he de tornar. Han estat 3 mesos molt bonics. Per nosaltres també. Torna quan vulguis. M'heu promès que l'estiu que ve em vindríeu a veure. Clar que vindrem. T'avorriràs de tenir-nos allà. Va, anem a una abraçada. Ja et trobo a faltar. Ens veurem d'aquí poc. No ho sé. Per què? Perquè després no consideren dades i ens anem oblidant l'unes de les altres. I d'aquí 2 anys ja no ens en recordarem. Jo mai m'oblidaré de vosaltres. Truca quan arribis, Sí, Portes poca roba, no tens jaqueta? sí, però no tinc fred. Posa't la jaqueta. Ai, de veritat, Maria, sembles ma mare. És igual. Ja comença a refrescar. A finals d'agost encara fa calor. Aguanta. Què fem? Anem a buscar-lo ara mateix. Ai, farà fred? Agafa't la caçadora. Quina? La de cuir. La de cuir és massa, potser passo calor. I jo què em poso? Uns texans. No tinc sabates per anar al camp. Posa't les bambes. Les del gimnàs? No, perdona. I si no vol venir? Em poso les bambes encara que siguin d'hivern. I si va en sèrio i es vol quedar allà amb els hippies? Tu vas ser la que es va empenyar en que anés a aquell campament de merda, tu. Els nens han de veure el camp. Però no tenen per què anar-hi amb hippies. Que ets la vegana de collons? Què has dit? Som un equip. Calla. Hem d'estar junts. Desgraciadament estem junts. T'estimo. Calla. Tu saps que t'estimo. I de què em val que m'estimis, Digue'm, de què em val? Abans de tenir-lo érem més feliços. No érem més feliços, érem més imbècils, per això el vam tenir. Si haguéssim tingut més d'un fill ens podríem permetre el luxe de perdre'n un. Què dius? Què dius? Anem allà, el pugem al cotxe i s'ha acabat. I si són els monitors els que l'estan pressionant? No són els monitors, és ell. Ha idealitzat aquella parella d'imbècils i ja està. Creo que el ser humano tiene que ser dueño de su destino. Me gusta controlar las cosas que me pasan. Además, seamos sinceras, el amor romántico y todo eso no es lo mío. No es lo tuyo. No. Y si nos separamos ahora, creo que estamos en perfecto estado para empezar algo con otras personas. Sí. No tenemos la autoestima baja ni queremos bebernos el alcohol de todos los bares. Y tampoco necesitamos de manera desesperada el cariño de los amigos. No. Pero, no sé, me gustaría saber qué opinas. A lo mejor te parece una locura y a lo mejor no estás de acuerdo porque puedes no estar de acuerdo. Però... A veure, quan ella em va proposar lo de la separació preventiva, al principi, clarament, no ho vaig entendre molt bé. Però, què us diré, les dues tenim un tipus de connexió molt especial. Vull dir, que ens entenem molt bé a l'hora de discutir sobre gairebé tot. I una connexió molt especial quan ens expliquem els nostres sentiments, les nostres emocions i aquest tipus de coses. Encara que és algo bastant complicat d'entendre i molt més difícil d'explicar, perquè no es tracta d'una connexió a nivell racional, sinó es tracta d'una connexió que no podem explicar.